Jo les convido a un gelat, juguem a Paladrena, esquivant passegats. A l'horitzó es divissen les veles, donem xep a l'optimí. A la cala del costat, ara que es torna que bufa de mar. Així es tira de Santa o espectacular. I a la claqueta a la torre llegint, intrigues vaticanes, del final inesperat. És abusiva, tanta calor, incorporen ja coses del banyador. Un peu d'altures, bombes que l'aigua, tot és calent per tal que entrem al mar. Si passes per aquí i si malgrat la feina trobem un matí, no em perdonaré mai, no ho podré assumir. No agafar tant la moto que no fessin camí molt lluny d'aquí a la